Sí, ja ho sé, mo mare. Sí, ja li de la font. Besades. És que avui et Santa Caterina. I? I de que és el sant de la meva cosina. Si no m'hagués telefonat mo mare, segur que no me'n record, tinc un cap. Cati, molt d'anys. Sí. Què? No. Amb quin Guillem? Amb en Guillem de la taulera? Què dius? Sí, sí. Sí. Ja mos deim coses. Adéu. Que fort. La meva cosina Cati surt amb en Guillem de la taulera. Doncs felicitats. Ma, no sé què dir-te. En Guillem de la taulera està forrat. I on és el problema? Que ningú sap com se va fer ric. Un dia era pobre i l'endemà els doblers li sortien per les orelles. Telefonaré a la tia Antònia, a veure què diu. És la mare de la Cati? No, és la germana de mon pare. La Cati és la filla de la germana de mon mare. Me pareix que tinc una foto. Mira, aquest és mon pare, mon mare, la Cati i la tia Antònia. Que interessant. Tia Antònia, som jo, Anabel. Ja xerram més tard. Besades. Tenies contestador. I està bo aquest Guillem de la taulera? No està malament. És qui està bo és el seu cunyat. Somo, en qui se va casar na Marga, la germana petita de na Cati. Esclavadet en Brad Pitt. Telefonaré a ma mare. Segur que ella sap coses. A la teva mare? Aquestes coses no són per parlar-les amb una mare. No? I per què no? Perquè no. Són coses íntimes de la teva cosina. Segur que a ella no li agrada que ho vagis explicant a tothom. Ah, perdona, mo mare no és tothom. Mo mare és mo mare. Jo li explico tot. Tu no li expliques tot a ta mare? No. Però jo sí. A jo m'agrada xerrar amb ella. Mos tenim molta confiança. Si no xerca amb ella un parell de vegades en el dia, no sé, és un dia incomplet. Tu quantes de vegades en el dia xerres amb ta mare? Al dia? Cap. Ens truquem de tant en tant. Cada quan? Cada dues o tres setmanes, cada mes. No ho sé, el dia de Nadal. Va, telefona-li. Per què? Segur que t'anirà bé. Perquè entre una mare i una filla hi ha una connexió especial. Sempre va bé xerrar amb una mare. Va, telefona-li. Va. Mama, sóc jo. No, per res, et trucava. Sí, estic bé. Tu també, no? Doncs perfecte. Un petó. Adéu. Adéu. Tenies raó. Ara em sento molt millor. Necessitava parlar amb la meva mare. Gràcies. A les nostres terres, la gent se casa o se'n va a viure en parella a una edat molt tardana. Les estadístiques diuen que els homes s'emparellen als 32 anys de mitjana i les dones als 29. També indiquen que el primer fill es té als 30 anys, és a dir, que un cop emparellada, la gent va per feina. Avui dia, 3 de cada 10 nens o nenes neixen en famílies de parelles no casades o monoparentals, mentre que fa 20 anys això només passava en una de cada 10 parelles. Una altra dada que defineix l'evolució sentimental del país. Les parelles se separen o divorcien un 50% més que fa 10 anys. I de totes les parelles i matrimonis que se fan i desfan a Catalunya, aproximadament un 0,15% són parelles homosexuals. I aquí cal destacar que, des del 2005, es poden casar pel civil. Finalment, només esmentar que, de mitjana, avui a cada casa hi viuen 2,7 persones, la qual cosa sona un poc rara, però si ho diuen les estadístiques oficials, no hi ha motius per pensar que no és així.